dia, em dic Núria Prada, soc escriptora. Abans de ser escriptora vaig ser mestra, possiblement per això el meu públic en un primer moment ha estat el públic, els nens, els joves, i per tant m'he dedicat durant molt de temps a la literatura infantil i juvenil. Avui us vull presentar aquest llibre, que és Abril és nom de primavera, i és un llibre que va dirigit doncs, a un públic entre 10, a partir de 10 anys, i que és una novel·la per un públic molt, molt, molt jove, com veiem, però d'amor. Darrere d'Abril és nom de primavera hi ha tota una sèrie d'anècdotes, no? Perquè va ser en Joan, l'editor, que jo ja havia treballat amb Ànima Llibres, i que em va dir: Núria, per què no escrius una novel·la d'amor per nens? I jo pensava, ostres, això és molt difícil, Jo no sé si me'n sortiré, i a més és que, clar, i per nens, no? Una novel·la d'amor i per nens, era com unes coses, dos elements que no m'encaixaven. Però, clar, va sorgir com un repte, no? I, home, quan tens un repte davant, doncs una mica tens com l'obligació de lluitar per aconseguir-ho. I m'hi vaig posar i bé, jo penso que no ha sortit únicament una novel·la d'amor, també ha sortit una novel·la d'amistat, una novel·la que parla de llibres i de la literatura i d'una noia que vol ser escriptora, perquè una novel·la mai és només d'una cosa, no? En una novel·la s'ajunten molts ingredients, és una recepta en la que s'ajunten molts ingredients. Veieu que les il·lustracions que són de l'Òscar Julve són ja tan eloqüents i tan expressives, oi? Que ja gairebé es presenten per ells sols. Tenim els protagonistes, que és l'Abril, que dona el nom al títol del llibre, i el Zic. L'Abril, a més, té un germà bessó, que és el Marc. Aquest seria una mica el tercet de protagonistes. I l'Abril és molt bona estudiant, ella vol ser escriptora quan sigui gran, és una noia que treu molt bones notes, però el seu germà bessó és tot el contrari. I per això els seus pares organitzen o l'apunten a un intercanvi amb uns estudiants d'una escola de Polònia que fan un intercanvi de segones llengües. I arriba a casa de l'Abril i del Marc, arriba en Zic. I en Zic és un noi una mica... No vull dir estrany perquè no m'agrada aquesta paraula, sinó peculiar. És un noi molt peculiar que entre ells dos, entre l'Abril i el Zic, naixerà aquesta amistat que serà com el primer amor, no? I una mica també jo penso que el llibre vol fer aquesta afirmació. No jutgem a les persones per primeres impressions, coneixem-les, donem-los una mica l'oportunitat de conèixer-les, perquè ja us dic que el Zic és un noi molt peculiar, però que sota aquesta peculiaritat amaga una ànima molt rica, una ànima molt plena de coses a oferir. En primer lloc a l'Abril, amb la que naixerà, ja us dic, aquesta amistat i aquest primer amor. I després també entre els dos germans també m'interessava molt la relació entre germans, perquè a vegades, no sé, tots ho sabem, els nostres germans a vegades tenim, sobretot en aquestes edats, una relació a vegades així de competència. L'Abril està molt molesta perquè realment el fet que el seu germà sigui un mal estudiant, ella es pensa que els pares estan cuidant més el germà que no pas amb ella, perquè ella, de fet, com ja va sola, no necessita que tinguin tanta cura, i això s'ho troba molt injust. Però també serà la primera a defensar el seu germà quan calgui. És a dir, que és un llibre que ja us dic, que tot i que va néixer amb aquesta intenció de ser una novel·la d'amor, penso que toca diversos temes que m'agrada explicar als nens. Perquè penso que m'agrada fer literatura dins de la literatura, i m'agrada parlar de llibres dins dels meus llibres. Clar, no ho pots fer sempre, a vegades el tema no és adient, a vegades no ho tens fàcil, Però en aquest llibre, quan vaig començar, vaig pensar, home, si l'Abril, que és així molt espavilada i és com una mica una rateta de biblioteca, i la primera de la classe,
vol ser escriptora, el tema em resulta més fàcil parlar de llibres, no? Aleshores, ella agafa uns llibres, agafa unes lectures que ha fet, i a partir d'aquestes lectures, doncs, si per exemple ha llegit una novel·la d'aventures, diu, jo vull ser novel·lista d'aventures, no? Però després n'agafa una altra que és una novel·la, doncs jo què sé, que parla de l'amistat, i aleshores va canviant el tema a mesura que va llegint, i en el fons se n'adona que aquestes lectures el que fan totes, siguin d'una manera, siguin d'una altra, el que fan és enriquir-la. Com jo dic moltes vegades als nens quan vaig a fer fòrums escolars, és que és la benzina de l'escriptor la lectura, i per tant és molt important que llegiu si voleu escriure, i si no voleu escriure també, perquè en els llibres trobem doncs, coneixement, aventures, que trobem un món, no? A més, penso que és totalment terapèutic pels nens. És a dir, he tingut nenes amb problemes realment de comportament, de relació, de no saber estar a classe, i en canvi ser però col·laboradors en el grup de teatre, s'obren perquè pensen que en aquella activitat sí que se'n surten, i que aleshores doncs, tot el que és negatiu en un moment determinat a la classe, perquè no els hi surten bé les coses, quan van al grup de teatre allà es torna tot positiu i canvien totalment. Per tant, jo suposo que això va ser una experiència que em va enriquir molt. Després vaig continuar fent teatre amb adults. Ara no puc tant perquè no tinc gaire temps, però el teatre sempre el porto molt a dins, la veritat. M'ha influït molt en tot. Abril és nom de primavera, és una obra distreta, jo penso que és una lectura fàcil, i sobretot, i que hi ha moltes coses que destacaria, no sé si les sabré destacar totes, però sobretot ara em ve al cap una, no? Donem oportunitat als que se'ns acosten, donem l'oportunitat que ens parlin, que es mostrin com són, que ens ensenyin què porten dintre, no? No siguem a vegades tan tancats, no fem tants clixés ni posem tantes etiquetes a la gent, i això a l'escola passa molt, no? I, a l'escola i a tot arreu, no? Però estem parlant que aquest llibre arribarà a les escoles, i per tant, doncs, donem aquesta oportunitat a que la gent es mostri realment com és, i a partir d'aquí poden néixer fins i tot històries d'amor, no? Jo diria que una mica el llibre, doncs, vol explicar això. M'agradaria moltíssim que aquest llibre, doncs, us divertís moltíssim, perquè penso que quan realment un es diverteix llegint, entren aquestes ganes enormes de tornar a una altra lectura i una altra i una altra, i quan les lectures són divertides i arriben, doncs formem lectors, fem lectors, i això és el que esperem tots, editors, bibliotecaris, escriptors, que us ho passeu molt bé llegint.